és el plantejament d'enfocar l'educació cap a l'individu o cap al fonament de la societat. L'educació és una arma fonamental per al desenvolupament de qualsevol país, però educació pública, privada o mixta. Amb la nova reforma de la llei d'educació han sorgit algunes qüestions. Es centra la nostra educació en el creixement econòmic del país? Cal ensenyar religió a les escoles? Què està passant amb les beques per estudiar a l'estranger? Cal adaptar el currículum escolar a cada persona i fomentar l'autonomia? Quin seria el nostre model d'educació ideal? Tots aquests temes es tractaran el dia 4 d'abril al Casino Liberal a les 8, amb Marc Vendrell, Josep Isabel i Rafa Llop. Benvinguts al Genocial Debat.